Fa uns 10 anys, el porc senglar era una espècie en pràctica extinció per la progressiva desertització de les zones altes. A un caçador frustrat se li va ocórrer la idea de deixar anar verres al bosc perquè procreessin amb els senglars. L'experiment va reeixir. Els boscos ara són plens d'un animal híbrid que no té tanmateix la feresa i la casta del senglar d'abans. Quan una colla surt de cacera, pot aconseguir fins a 10 o 15 peces, però tothom coincideix a dir que ja no és el mateix. A la temporada 95-96, a Catalunya han estat caçats uns 18.000 porcs senglars.